L'Ajuntament de Cardedeu ha rebut tres sol·licituds per instal·lar benzineres en el municipi. Petrolissà SL s'ha interessat per fer la instal·lació a Avinguda Rei en Jaume amb carrer Arquitecte Gaudí, prop de la parcel·la on abans estava el Cesple Marcell. Aquesta parcel·la quedaria molt a prop de l'escola de Can Manent. Aquesta, de moment, està denegada per diferències amb temes urbanístics, d'accessibilitat, de la instal·lació. Està denegada, però si ho esmenen o ho tornen a presentar recollint les modificacions que se'ls demana, doncs seguiria el seu tràmit. Intervac Logístic ha sol·licitat fer la benzinera al carrer Isaac Albéniz, prop de la ja construïda, el polígon sud. El del polígon sud està suspesa la tramitació perquè no podem donar llicència urbanística que no ens vingui aprovada per al Consell Comarcal. Ja hi ha una instal·lació de carburant que està dins de les naus, llavors aquesta gent el que voldrien és també poder tenir sortidors fora de la nau. Finalment, la societat limitada Soper Comaxor ha demanat posar la benzinera a l'Avinguda Rei en Jaume número 238, prop del supermercat Carrefour, a l'entrada est de Cardedeu. Tot i que podem estar d'acord, està dintre del seu àmbit, del seu aparcament, està adossada a la façana de llevant, la façana que diguéssim que dona cap a la banda de Llinars, hi ha uns temes d'accessibilitat en carreteres que tampoc depenen exactament de nosaltres, depèn de la Generalitat, hem de veure si poden fer carrils centrals per fer girs a l'esquerra vinguent de Llinars o si no hi caben perquè allò és tot molt just, doncs hauran de fer itineraris per dintre de carrers adjacents per acabar accedint a la instal·lació. Aquestes tres sol·licituds es reben quan aquest mateix any ja s'ha estrenat la situada al Poble Sec.